família! Avui us presentem dos maquillatges, Pallasso Cara Blanca i Pallasso August. I abans de començar no us oblideu de donar-li el like si us agrada el contingut que feu, no us oblideu de subscriure-us al canal i de... toca la campaneta si voleu estar al corrent dels vídeos que anem penjant o no, perquè de vegades YouTube no avisa aquestes coses. Doncs sense més dilatacions, comencem! Doncs ja estem aquí con nuestro zoom casero, ¿vale? Aleshores, ho farem amb aquestes paletes de cera, ¿vale? Si no teniu ceres, no passa res, podeu fer maquillatge normal, el que sí que la base ha de ser el més clareta que tingueu. Si no, no passa absolutament res, ¿vale? Sobretot en el cas dels Cara Blanques, que sigui una base molt, molt pàl·lida. Si no, el que diem... lo que haiga. Lo que haiga. El que hi hagi, nens. Vale, aleshores agafem la paleta aquesta i una esponja de NYX, que ja sabeu que aquesta ens agrada bastant. Hem de començar així a toque. Si fas així, la lia és molt parda. Vale? Llavors així a toques i has d'anar fent. Això ho passarem a càmera ràpida perquè no té més secret i és una miqueta lent. Vale? Pues ahí vamos! Doncs, més o menys, us ha de quedar així. Soy el fantasma de la ópera! Va, si apreta molt i així, i fa pliegues. Llavors has de relaxar i has d'anar fent una mica. Aleshores, aquesta seria la base per tots. Les pallassetes augustes, si no teniu per pintar de blanc, tampoc és molt important. Anem a procedir amb els ulls, com abans, perquè si tens algun problema, doncs només treus i tornes a posar i tota la feina que havies fet, doncs queda, o sigui, no se'n va, aquí, queda, vale? Bueno, jo ja m'entenc. És bo que tu t'entenguis, que la resta no t'entenem. No, que agafes, et pintes tot, fas els ulls, les pífies i ho has de treure tot i tornar a començar de zero. Sí. Pues no. Aleshores fas els ulls i si hi ha algun problema per aquí baix, només treus aquella part i només has de tornar a posar blanc. Exacte, va, anem pels ulls. I no es valia. Les pallassetes de Cara Blanca van així com colors molt, molt foscos, molt liles, molt negres i així. I les pallassetes augustes van amb colors més clarets. També el vestit que porten, que és de color... El vestit de les Cara Blanques és blanc i negre i té unes boletes de color fúcsia. I a l'altre van vestides de blanc verd amb coses daurades i ja està. Doncs amb les pallassetes que van amb verd i daurat i blanc, blanc no perquè ja el té, però podeu fer servir verd, daurat i lila, per exemple, o alguna cosa d'aquestes així. Doncs agafarem aquesta paleta, que ja sabeu, per fer tots els maquillatges, agafem el nostre pinzell, aquest com que l'hem fet servir abans i així, l'hem netejat amb l'esponja, ai, amb l'esponja, amb la fumeta aquesta, es veu així una mica color verd encara, però si tu pintes... I tampoc anem a pintar amb colors molt semblants. Si anéssim a pintar, per exemple, amb taronges o així, potser faríem una neteja més profunda o agafaríem una altra brotxa. Però no fa falta aquí ara posar-se a netejar una i aquestes 3 hores, deixar que s'assequi. Ho fem tots, o sigui, agafes, fas així, veus que no pinta... Posa-la. Doncs continues. Després sí que quan acabes tot, les neteges bé. Agafarem el lila aquest, aquí m'ha agafat, per exemple, farem així com... resseguint per una banda i el mateix per l'altra. Si us poseu davant per davant és molt millor, perquè si no, no veureu. Sí, normalment els maquilladors de professionals que estan posats en la mateixa posició que l'Aurora, la diferència que hi ha és que tenen un mirall immens al davant i miren el mirall el que està passant. Aleshores és bastant més senzill. Però clar, aquí amb la camareta és com... És com més complicat. Sí, fem el que podem. Agafem un altre color, que per exemple van liles i blanques. Agafarem el blau, ¿vale? Perquè són colors foscos. Farem una mica de blau per aquí. Com que són pallasses, ens podem permetre el luxe d'investigar. Això estic fent jo ara una mica de mostra, però podeu fer-ho com vulgueu amb la vostra imaginació. Jo és una idea que us puc donar pel tipus de vestuari que tenen i el tipus de coses que farem. Però que ha de ser així exactament com he fet jo, pues hombre, pues no cal. No cal. Ja sabeu que per mi és més important la imaginació de cada un i en base del que hem fet, i aquí difumarem una mica perquè no es vegi tan
el tall. Sí que és veritat que pots agafar i dir, doncs ara netejo aquí amb el desmaquillant i faig el no sé què i faig el no sé quantos, vale? El que es deia Sí, abans. això en els nostres vídeos ja farem més coses d'aquest tipus, però quan fem les coses per maquillatges, per sortir als festivals infantils, fem coses molt, molt simples i ràpides. Vale, doncs he aprofitat que tenia la brotxa que li he barrejat colors i aquí en el lagrimal he posat barrejat, queda una mica lila. Depèn com ho facis, sembla que t'hagin donat un cop i així, però no us preocupeu que després d'això s'arregla. Vale? Dius, ai, al principi dius, ai, mare meva, ja veurem a veure què passa i així, però està tot controlat. Posarem el claret aquest, posarem aquest blau claret. Aquesta és la paleta Face Palette de Technics. És per fer body painting i tota aquesta història. Vale? Normalment sempre acostumo a posar el clar al mig, a davant, i el fosc al darrere, però en aquest cas, com que són cara blanca i són més serios, són més Autoritaris. autoritaris, doncs així també ens dona aquest de com dolents. Vale. Amb les Augustes, amb les nenes que van de verdes, podria ser al revés, perquè elles, el pallasso gust d'autoritat. No en té cap. Vale, llavors, amb les altres podíeu fer amb veri daurat, doncs el daurat a davant i el verd a darrere. Si es barregen els colors, no passa absolutament res. Podem crear-ne un de nou. Un m'ha quedat més lila, vale, perquè ho veieu. Un m'ha quedat més lila i l'altre m'ha quedat més blau. Inclús els pallassos cara blanca, si un queda d'un color i l'altre queda d'un altre, també queda bé. També Sí, hi ha està... molts que es fan les celles asimètriques, per exemple, de Jo, per pallassos. exemple, també perquè el tema simetria no el tinc. Vale, llavors, doncs... Com podem comprovar? Llavors, doncs, agafo i dic, pues sí, ras, fas així una cella gran i ja està. Mira, després ara el farem, vale, al final de tot, perquè ho pugueu veure. I més o menys això seria la base per tots. Canviant colors, però aquí estaria el tema. Sí, per tots els Això pallassos, és. carablanques i augustos. Vale, el cara blanca amb la base blanca, els altres, si no teniu base, pues, No passa res, amb un color més carn. un color i claret. Més carn del color carn de cadascú, eh? Més natural. Anem a fer el pallasso August, que li farem, per exemple, les celles així. Pintem per aquí. Pintem la cella també perquè es vegi. Inclús la podem fer més dalt, no hi ha problema. I l'altra només la pintem. Pels August, si tenim negre i li volem pintar una miqueta més forta la cella, també perquè els pallassos es pintaven tan exagerat per un motiu de que, com que quan començaven no hi havia focus, no hi havia llum, no hi havia res, la gent tampoc tenia ulleres, doncs clar, com veus una persona que està 30 quilòmetres més lluny? Llavors ens es pintaven les celles i la boca així vermella molt gran perquè quan somrius Es vegi molt l'expressió. i llavors aquest és el motiu per què van així. Aquesta, mira, vaig a difuminar aquí una mica aquí al mig, perquè no es vegi tant la separació, amb el mateix pinzell, eh? Tampoc fa falta que ara ens posem aquí a netejar i així, perquè inclús queda bé, vale? No es veu una línia allà, ra, fins aquí i així, llavors doncs, com que es dissimula. Els carablanques anirien així, les pallassetes augustes anirien més cap a aquesta banda. Continuem amb els llavis. Les pallasses augustes Vermells, els vermells llavis. i la cara blanca també, pot ser. Les augustes farien més així resseguint per dintre. Pot ser el vermell que vulgueu, eh? No, ara aquí no fa falta posar-nos a que sigui el vermell més clar, més així. Si és més taronja, és més taronja. Si és més rosa, és més rosa. No passa absolutament res. Vale? També podeu mirar el Charlie Rivel com anava i així i agafar. Però nosaltres normalment fem així vermell, vale? Sí. I podeu fer una mica més per aquí a sobre perquè es vegi més. Perquè es vegi més el llavi. Ens acostem més al pallasso clàssic de tota la vida. Que a mi tampoc m'agrada massa el maquillatge del pallasso August com l'acostumen a fer. Pot ser una mica més natural. Hi ha gent que agafa i es fa aquí així, passa per aquí, agafa el pòmul i tot Jo al això. principi m'ho feia. Cadascú a gustos colores. Si algú s'ho vol fer, no hi ha cap tipus de problema. Però a mi m'agrada més així. Vale? Més clàssic, però a l'hora més modern. I pel cara blanca, el mateix, però d'aquí agafem una mica tipus Joker del Batman. Aleshores, aquí s'ha de... Ai, sempre em passa el mateix. S'ha de seguir una mica la línia d'on està.
I quan li faig a l'altra persona, doncs tinc més problemes. Però bé. Doncs és, primer fas la línia de la comissura, tires una mica endavant, i després aquí ajuntes la línia de dalt i la línia de baix. Vale? Perquè també es vegi més la sonrisa quan somrius. Però això també és gust de cadascú, eh? No ha de ser exactament així per tothom. Això que dic, clar, no, a mi m'agrada més d'una altra manera, i va més el que et dic, no sé què. A mi el pallasso cara blanca m'agrada més d'aquest estil. Però gustos... Colores. I aleshores, per a les... cara blanca, una mica de colorete, que podria ser perfectament aquest d'aquí, encara que sigui en pols, vale? De Revolution, que va bastant bé, encara que sigui en pols no passa res, agafem un color així una miqueta, ni molt fort ni molt fluix, agafarem aquest d'aquí, fem una mica així, i farem només la meitat, vale? I li posem així, una miqueta. És més que res perquè és més fàcil de treballar que la cera, en aquest cas. Si dius, oh, és que queda molt vermell, queda molt no sé què, no sé quantos, sí. O sigui, no sortiries així, però és un espectacle de circ, teatre, i ja tu veus d'aquesta manera, però quan estàs a sobre l'escenari, baixa la meitat com a poc, sí? Llavors els de davant sí que veuen més maquillat, però els que estan a darrere no veuen tres en un burro. I per les pallassetes, el que podeu agafar és el color vermell, que està aquí, que m'està tapant, i no el veia, m'està tapant jo amb una cosa que havia posat a sobre, agafem, ui, que me fa cinglot, aquest mateix, vale, també està net, vale, no pinta, i fem aquí el nas, la punta del nas, també el nas vermell, cadascú se'l pinta com li agradi. Hi ha gent que es pinta només la boleta, hi ha gent que es pinta tot el nas, hi ha gent que es pinta la boleta i després aquí agafa un pinzell i difumina així, una mica. Això cadascú com més li agradi, vale? No és cadascú a gust del consumidor. I per exemple, podem agafar el color verd i aquí en aquesta banda li dibuixem una estrella, que bueno, primer faig un triangle. Després fem el triangle cap a l'altra banda. De sis puntes perquè no sé fer més. És el màxim que sé fer. Vale? Per exemple, no... podem fer un cor, podem fer una rodona, podem fer amb una banda una cosa i l'altra banda l'altra. Aleshores, agafem un fantàstic llapis, que pot ser aquest de color blau, i aquí el repassem. Si algú té més habilitat que dibuixar com jo, vale, pues, ho pot fer-ho tranquil. O sigui, això figurava que era una estrella. Però no passa res. Per acabar, agafem il·luminadors. Per exemple, nosaltres tenim aquest així, que és blau, del Jeffree Star. Aquest ja és marca media gamma i així. Però a nosaltres ens va molt bé perquè aquest tipus de... O sigui, aquest... No sé, és influencer, és youtuber, és... Bueno, el que sigui. Vale. Té una marca de cosmètics, que és Jeffree Star, i té molta cosa de fantasia, o sigui, de bellesa, però de fantasia. Que quan nosaltres érem petites no hi havia tanta cosa i t'havies de conformar amb el que hi havia. I era més complicat. Ara, pues, tens una cosa que, com que fan servir molt drag queens i tots aquests, que ja sabeu que el seu maquillatge és bastant carregat, doncs ens va, a nosaltres ens va bé. Posarem, per exemple, una miqueta aquí al mig, vale, d'il·luminador per tenir una mica de brilli-brilli. A l'altra banda, i ja està, per exemple. Podem fer... agafar... I tenim uns altres il·luminadors també molt llampants. Molt llampants. Que podem agafar... El podem posar, per exemple, en els llavis. Podem agafar l'il·luminador aquest també del Jeffree Star, que és verd. Posar una mica així en o els llavis. O les celles, no? Que són negres, sí. I ressalten. A les celles també, mira.
O purpurina normal, la que tinguem. O sigui, són idees que donem. Si teniu un altre tipus d'il·luminador més platejat o més daurat o així, també ho podeu fer. Això no hi ha cap tipus de problema. I si tenim purpurina, podem agafar una mica de purpurina vermella, la posem aquí al mig i així també es ressalta més. I així tenim dos pallassos, aquest seria Cara Blanca amb una banda i Augusta amb una altra, canviant els colors, però podria ser... Podrien ser dues opcions bastant bones per tothom. I després, a partir d'aquí, Anxes Castilla, i podeu fer la versió que vulgueu, que si no us agrada d'aquesta manera, fer-ho d'una altra. T'agraden uns altres colors, fer servir uns altres colors. Tens uns altres colors i dius, ai, mira, tinc aquest que és violeta i groc, i no vull comprar-ne cap altre més, doncs amb violeta i groc. No hi ha cap tipus de problema. Que li vols posar més purpurina? Més purpurina. Doncs moltes gràcies i fins aquí el vídeo d'avui. Adeu, família! Adeu!